Bueno, doncs comencem un nou viatge. Anem fins a... Estem a Sevilla, a dues germanes, i vaig fins a Portugal. Estic a Sant Luca de Barrameda. Aquí vaig a veure si trobo un transportador, un barco que passa d'aquest cantó a l'altre, per anar fins a Mata les Canyes, per la platja. Estoy quedando en la puta arena. ¡Ah! Hostia, tengo la sensación de suavidad. Ah, esto me mierda de fuego, eh. No ya ni paso. Aquesta platja, ara a última hora, no sé si ja sí que estem amb molt programat i l'escorra és molt tova. Subject seriously, it's like we need to temper and loosen and cool. Don't you flow away, so you know, coming back to the same old situation. Coming back to the same old situation. We can't go on forward, no. Just a simple change. For one of the day, I'm on the road again for revolution. I'm on the road again for revolution. Coming through this heavy, coming.
Un dístic a la illa de Tavira. He agafat un altre barco per passar fins a la illa, des de Tavira a la illa de Tavira. No hi ha cotxes, no es pot vindre amb cotxe. La bicicleta me l'han deixat passar així una miqueta d'estranquis. Quan han vist el remol s'han cagat una miqueta, però me l'han fotut a dintre el barco com hem pogut. Camping Illa de Tavira. Ja estem més o menys al posto on teníem que anar a dormir. Surto de Sevilla, de Dos Hermanas, fins a Sant Lucas de Barrameda. El segon dia em porta de Sant Lucas de Barrameda fins a Mata les Canyes per la platja del Coto de Nil. Després fins a Huelva, de Huelva a Isla Cristina. D'Isla Cristina passo cap a Portugal, cap a Mertolà, al Cotiu, i acabo a Elbas. No són uns 740 quilòmetres. Barrejat de carretera i pistes, i no vaig poder.